L'exconseller Josep Rull ha sortit de la presó de Lledoners aquest dilluns per primer cop per anar a treballar en aplicació de l'article 100.2. Ho ha fet a 8:45 del matí i la seva dona l'ha vingut a buscar. Tots dos han sortit junts de la presó al mig d'un grup de presos i s'han dirigit a l'aparcament on tenien el cotxe per marxar cap a Terrassa. Just després d'ells han sortit Jordi Cuixart i Joaquim Forn, que també poden anar a treballar i fer voluntariat. Rull treballarà per l'assessoria legal general de Mútua de Terrassa. La Junta de Tractament de Lledoners va decidir dijous aplicar-li l'article 100.2 i podrà sortir 12 hores al dia de dilluns a divendres. A través de les xarxes socials, Rull ha manifestat que surt de Lledoners amb el cap ben alt i que se sent lliure. En aquest sentit, el president de la Generalitat, Quim Torra, ha afirmat que unes hores fora de la presó són de ben segur una bocanada d'aire fresc, però que no són la llibertat, afegint que això no fa oblidar l'enorme injustícia del seu empresonament i de la resta de presos polítics. Com en toma aquest nou dia? Molt bé, gràcies.